Benvingudes i benvinguts. Seguim donant toms per conèixer l'actualitat de tots els municipis del Camp de Tarragona. En aquest cas, ara el que farem serà marxar fins a la Canonja per conèixer tota l'actualitat municipal del municipi. Ho farem amb el seu alcalde, el Roc Muñoz. Alcalde, benvingut sigui. Hola, bon dia. Escolti, grans trets, per començar, una valoració general d'aquest mandat que tot just finalitza l'any 2023. Com han sigut aquests 4 anys de mandat? Home, la veritat és que amb tot el que ha passat aquests 4 anys, no, doncs podríem dir que aquesta legislatura en realitat hem tingut 2 anys. Uh-huh. I els altres 2 molt intensos, perquè a més doncs teníem tota la pandèmia i s'havia d'actuar d'una forma i amb conceptes diferents al que es fa normalment amb un ajuntament. Uh-huh. Com s'ha refet la Canonja? Com s'ha refet sobretot per aquesta alerta sanitària de la pandèmia, ara amb aquesta reactivació del municipi, sobretot amb aquestes restriccions que també hi ha hagut durant aquests anys, com s'ha pogut refer el municipi? Bé, nosaltres el que hem fet durant aquests anys, fet coses molt interessants i després doncs crec que hem posat a l'abast de la població doncs recursos econòmics, que són en definitiva els que fan passar d'una manera més planera tota aquesta pandèmia, i la Canonja ha jugat fort amb això i per tant doncs amb aquest aspecte estem satisfets. Sobretot un dels temes importants és la inserció laboral. De fet, ara també estan en ple procés de la nova ocupació laboral. Com estan en aquests tràmits, sobretot per aquests termes ocupacionals per als vilatans de la Canonja? Home, això en realitat ens hauria agradat fer-lo fa ja uns mesos i no cap a final d'any, no? Però bé, les coses amb un ajuntament van com van i tot aquest procés doncs és llarg i costerut, però al final doncs arribarem a bon port. Però clar, el que hem fet durant la pandèmia no només és fer coses i ajudar, sinó ajudar econòmicament a la gent. I per tant aquesta és una responsabilitat que nosaltres teníem i de la que estem molt satisfets. Per explicar-ho bé, aquest nou pla ocupacional que s'ha fet ara a finals d'any donarà l'oportunitat als vilatans de la Canonja poder tenir una inserció laboral en diversos tipus d'àmbits al municipi. Sí, efectivament. Això d'això es tracta i per això es fa, no? I que contempli doncs que quantes més persones puguin treballar per l'Ajuntament, doncs millor. També hem de parlar dels pressupostos participatius que s'han tirat endavant. Es van fer fins a 7 propostes i d'aquestes 7 se n'han tirat 5. Per tant, aquesta aposta, no, dels pressupostos participatius, de que gairebé totes aquelles propostes que li van fer arribar doncs s'ha pogut executar d'aquesta manera, aquestes 5 propostes. Sí, ja fa molts anys que la Canonja té aprovats els pressupostos participatius amb una quantitat de 200.000 euros, que per un poble com la Canonja de 6.000 habitants doncs no és massa habitual, però ja fa molts anys que ho fem i per tant doncs tenim una certa experiència. Després posar en marxa tots aquests projectes costa una mica més, eh? No pensis que es va, els anomenem, els votem, diem quins són, però després s'ha de fer memòries, s'han de fer projectes i per treure-los al carrer, i això costa una mica més, però dotats econòmicament estan, que això és el més important. Per tant, una valoració positiva, no, de la participació de la població, perquè a vegades s'ha d'arrossegar, no, dins aquests pressupostos participatius totes aquelles propostes que vulgui fer la població i que per tant doncs ha tingut aquesta gran resposta amb aquestes 7 propostes. Sí, això és cert, no? El que passa que ens agradaria que la gent participés bastant més d'aquestes propostes i d'aquests pressupostos participatius. Al final els percentatges no es penseu que són molt elevats de gent que participa i que s'interessa. En termes d'actualitat municipal, alcalde, estem immersos també a la Setmana de la Ciència. La Canonja també s'ha adherit a aquesta Setmana de la Ciència, també al costat, no, de poder fer aquesta iniciativa, i que no podria faltar tots aquests objectius de desenvolupament sostenible que també s'han marcat molts ajuntaments per al 2030. Sí, efectivament. Per nosaltres ja fa anys també que s'hem adherit amb això de la Setmana de la Ciència, i a més perquè tenim una instal·lació i un projecte potentíssim
que és tota la qüestió del mamut, no? Del Museu del Mamut, i per tant doncs, estem parlant de ciència i estem treballant doncs, en científics, arqueòlegs, en definitiva, que són els que estan portant a terme tota l'excavació del museu de, o sigui, de la Güella. No? Aquest és un dels temes també del que volíem parlar, d'aquesta col·laboració de l'IFES en aquestes troballes, no?, que s'ha fet durant tot aquest any en el Museu de la Güella. Suposo que molt positivament aquesta recerca i aquesta inversió en ciència, en aquestes trobades arqueològiques que fa l'IFES. Sí, efectivament. Sembla que ja són 16 anys que estem col·laborant amb l'IFES, no? I clar, el que és l'excavació de la Güella és importantíssima. I segons diuen els científics, doncs, equiparable o comparable a Atapuerca. I per tant, d'aquí estem parlant ja de paraules mayores. I això doncs, es fa que nosaltres es motivem i que també posem recursos a l'abast de la gent que fa les excavacions de l'IPES, però a més nosaltres estem construint un museu per encabir després el museu que sigui de referència pel mamut. També en parlant en termes d'actualitat municipal, ara fa unes setmanes ja es va poder fer aquest simulacre del Pla Secta. Vaja, com valora tot aquest simulacre que es va dur a terme des del centre d'operacions del 112, en què van sonar les sirenes, entre ells el municipi de la Canonja? Bé, nosaltres ho valorem d'una forma molt positiva, no podia ser d'altra manera, no? Va sortir força bé, la gent doncs sabia el que havia de fer, en realitat se'ls va avisar i se'ls va doncs, enviar tot tipus d'informació, i per tant va sortir molt bé. I a més és una cosa que nosaltres des de la Canonja, també d'altres, havíem demanat que a Protecció Civil que s'havia de fer un simulacre i que s'han de fer periòdicament perquè la gent doncs, estigui doncs, al cas del que es tracta. No? Per tant, alcalde, la sensació que ha pogut recollir amb impressions amb la població o també de diverses institucions és que la gent ha pogut estar informada, ara sap el que ha de fer quan sonin les sirenes en cas de risc químic. Sí, ara ho sap, però demà hem de tornar a insistir. Aquestes coses no és que una vegada ja se sap per sempre, sinó a base de fer aquest ensinistrament, doncs és quan la gent va captant en realitat quines són les coses que ha de fer i quines no ha de fer. Parlant en termes de festes, també ho hem de fer, alcalde. Ha sigut un any de represa després de la pandèmia. Com han viscut aquesta represa festiva a la Canonja? Suposo que amb molta alegria i de poder tornar a sortir als carrers, no?, a celebrar molts dels actes que aquests anys han hagut d'estar suspesos per la pandèmia. Sí, clar. Hem passat un parell d'anys molt difícils i molt complexos, no? I ara, doncs, enguany ja ha sigut ja un any de normalitat i això es nota als carrers, es nota amb la gent i es nota amb que tots els actes festius doncs, han tingut molta participació. De fet, a la Festa Major, si no m'equivoco, van ser una cinquantena d'actes, una Festa Major de 12 dies que va durar a la Canonja, per tant, aquesta aposta, no?, de fer-la encara més gran i de tenir un llarg recorregut de dies de poder fer aquesta Festa Major a la Canonja. Sí, efectivament, doncs des de fa uns anys ja hem recuperat la Festa Major de Mas Ricard, diguem, que originàriament eren Mas Ricard i la Canonja, dos pobles, i per tant, clar, com que arrenquem ja des del dia 5 d'agost, o el dia 4, en realitat, doncs, fins que s'acaba la Festa Major, doncs passen un munt de dies i molts actes. Doncs, alcalde, ja per anar a finalitzar l'entrevista, preguntar-li sobre aquests objectius, no?, que ara aquest final del 2022, aquelles fites més importants que tenen marcades al calendari, sobretot també en l'inici d'any 2023 que ara encetarem. Doncs sí, mira, una de les coses molt, molt i molt importants que passarà a la Canonja serà el 2023 per la Festa Major. Inaugurarem l'Orfeó Canongí. Com sabeu, és un edifici doncs, que estava ja en unes condicions molt, molt precàries. Vam arribar amb un acord amb l'entitat i ara doncs, l'Ajuntament hem remodelat tot l'edifici i aquest dia 21, entre el 20 i el 21, inaugurarem doncs, precisament l'Orfeó Canongí. I després, posteriorment, ja no inaugurarem cap al abril, maig, ja no inaugurarem perquè no es podrà, perquè ja estaran convocades les eleccions, però llavors posarem en marxa el Museu del Mamut.
Per tant, aquestes seran dues fites importantíssimes, importantíssimes per la Canonja i també per altres llocs del voltant i gent que s'estima i que ve a la Canonja de tant en tant. Doncs estarem ben pendents d'aquestes fites marcades al calendari. Roc Muñoz, alcalde de la Canonja, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona. Molt bé, gràcies a vosaltres.